Benvinguts al Font Sant Roc i pastisseria Sala Polí de Camprodon. Una empresa familiar dedicada a oferir l'elaboració tradicional i artesana sense additius ni conservants. La varietat de producte i les nostres especialitats camprodonines, amb porquets de massa pa, fan que els nostres clients ens ofereixin la seva continuada confiança.